No sé, però... El viatge més perillós, entre cometes, ha estat el de Sud-amèrica? Perillós en el sentit que, home, hi ha hagut contactes amb gent que hi havia conflictes. No, no hi havia conflictes amb la gent, eh? La gent no dic entre ells. Home, a veure, no és fàcil. Hi ha llocs de frontera... Ah, per les fronteres. Bueno, a veure, no sé, jo crec que en general quan algun viatge ha sigut perillós no ho ha sigut tant per la gent mai ha tingut la culpa, sinó per les circumstàncies, purament. O sigui, jo què sé, és perillós pues, anar a dormir a la platja a Tailàndia i despertar-te amb un huracà. O és perillós quedar-se atrapat en un castell abandonat d'Escòcia. O és perillós caure al mar quan estàs en una llanxa en una tempesta. M'entens? Això és perillós. Però gairebé et segresten quan viatjaves a Colòmbia. Què va? Quin va segrestar? Mentida. D'on has tret això? El meu llibre no, eh? Huracans a Tailàndia? Sí. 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 Cops donades a la llanxa? Sí. Sí. Gairebé segrest? Mentida, no? Mentida. On ho han dit? Culpables. Va, a mi em consta. Culpables. No, és veritat. No, és veritat, eh? No. I això el meu llibre no ho he dit, segur. O sigui, el tema físic més greu és el de la llanxa, sí, que tu quedes inconscient. Sí, sí, que em vaig donar un cop al cap contra el bord de la llanxa per l'onada i em vaig caure a l'aigua i després em van treure, sí. Aquest sí. Sí, però no va ser, em van ajudar, al contrari. Sí, no, t'han ajudat, però amb unes onades de més de 5 metres sí, sí. Hi ha probabilitats que surtis amb vida i probabilitats que et quedis allà. No, exacte, estic d'acord, eh? Vull dir que inclús ho hauria evitat, si hagués pogut. A veure, també diria com a situació perillosa quan vaig entrar a Lima per primer cop. Perquè anava dalt d'un camió apretat ple de síndries. I clar, arribo a la ciutat i els cables de la ciutat elèctrics eren com de la meva alçada. Vaig veure el primer cable que em passava arran del cap. I clar, el següent cable encara era més baix, saps? Vull dir, vaig començar a tirar cindres al camió per fer-me com un forat, per amagar-me allà. Aquest és el camió que està a punt d'estimbar-se i caure pel barranc? No, aquest és un altre. Aquest és un altre camió. És que els camions, déu-n'hi-do, també, per la sort que tens. No, però aquell cop perquè es va dormir el conductor. Ah, molt bé. És diferent. No, bueno, no ho sé. Simplement... Tu als camions puges amb el vistiplau del conductor? Sí, sí. Sempre. A veure, o sigui, a Sud-amèrica... He arribat a pujar primer i preguntar després. Per això dic, tu de vegades primer puges i després preguntes. Sí, a Sud-amèrica va haver-hi un parell de casos d'aquests, que un cop ja estava a dalt, però clar, és que allà hi havia el més allà del problema no era tant el fet de portar-me, sinó que tenia més por pel fet de la cadira, que és l'extrem contrari. O sigui, quan ja no hi ha por pel fet de ser un desconegut, a vegades hi ha por pel fet de dir, ostres, si li passa alguna cosa, si no sé què. Amb la qual cosa, clar, anava bastant bé demostrar-los que podia pujar al camió i tot, i quina millor manera de demostrar-ho que em trobessin ja a dalt del camió. Amb la qual cosa, doncs, algun cop... Però bueno, no hi ha que funcionés aquest sistema a tres llocs. I tu quan decideixes si vols pagar o no vols pagar? Perquè de vegades sí que és cert que amb les teves habilitats i, home, i el teu poder de convenciment i de comunicació et donen calés, tens calés. Sí, mai has demanat. Però tu sovint decideixes, avui pago, però a vegades dius, avui no pago. No, a veure... Aleshores, quin és el criteri? L'únic criteri és, si tinc molta gana i ningú em dona diners, em compro menjar. Tot l'altre no ho pago. No ho pagues. Però tu al metro, per exemple, no pagues al Japó. No. Oh, no. Però, no, però veure, si volguessis, podries pagar. Sí. I de totes maneres, el menjar, evidentment, vull dir, sempre comptant que m'hagin donat diners. Clar, si tinc molta gana i no tinc diners, doncs pues no menjo. Però vull dir, si t'han donat diners, potser... Sí, però per exemple, si no t'han donat diners i tens gana, quina habilitat tens per treure menjar d'algun lloc? La veritat és que mai m'he trobat en aquesta situació, realment, perquè vaja, vull dir, sempre m'han donat més diners dels que podia gastar, perquè com que quasi sempre et conviden, vull dir, el 80% de les vegades et conviden a menjar, i més fent autostop, que tu estàs en un cotxe, el cotxe para per dinar, i sempre et diu, ei, vols venir a menjar alguna cosa, no sé què, tal, amb la qual cosa ja tens menjar quasi sempre. A vegades tens diners que et donen. Clar, per molt que algun dia ningú et convidi, mai podràs gastar els diners que t'han donat prou ràpid com perquè no se t'acabin acumulant els diners. I com ho fas per convèncer les autoritats? Al Japó, per exemple, que són bastant... Són molt honestos, els japonesos. Sí, ells tots paguen i, a més a més, ho tenen tot molt ben educat. Ni s'ho plantegen, que sigui possible. Aleshores, tu entres per la patilla, les autoritats es cabregen i, finalment, t'acaben convidant a sopar. O sigui, aquest poder... Tot això en japonès? En llengua japonesa? Ja, i anglès. I anglès. Sí, sí, però... Tu parles japonès? No parlo ni anglès, parlaré japonès. David Brock sí, després parles amb ell. Doncs, bueno, simplement... A veure, bàsicament era anglès, perquè jo japonès no sé parlar bé. Però, bueno, a veure, en el fons... Però hi ha un punt de morbo. A tu t'agrada el risc de saber que et poden descobrir? Això t'excita, entre cometes?
doncs, a veure, o sigui, sí, a veure... Sí. O sigui, més que el fet que no tant el risc que et puguin descobrir, sinó el repte d'intentar que no et descobreixin. Ah. Jo crec que això sí que és divertit, o sigui... Això és divertit. El risc en si, clar, bueno, és necessari perquè hi hagi un repte. El risc és doble, perquè tu primer has d'entrar, puges al tren i després a la sortida has de tornar a colar-te perquè, si no, has de ficar el bitllet. Sí, sí. O sigui, és doble cada viatge que fas, sí. T'arrisques doblement. Bueno, però, a veure, que en realitat es podia, eh? I quan em va passar això de Japó, per exemple, doncs és això, a veure, en el fons, què havien de fer? Vull dir, un turista que no té diners, que se'n va d'aquí poc, que... Saps? Vull dir, em va fer prometre pel meu honor com a home que no ho tornaria a fer. I ja està, ja m'han convidat a sopar. I ho vas tornar a fer? Encara no. Però tornarà, eh? Però no has acabat mai una comissaria? Ni res? No has acabat mai una comissaria? Aquest exemple, també, per exemple, quan vaig començar a viatjar, quan tenia encara 15 i 16 anys, clar, feia autostop per Europa i molts cops la policia em parava perquè pensaven que m'havia escapat de casa. I llavors, doncs, trucaven a casa meva i els meus pares els havien de dir que no m'havia escapat i no sé què. I, o sigui, que a causa d'això també serà algun cop en una comissaria, però... Però hi ha vegades, Albert, que tinc la sensació que t'agrada provocar més que passar-t'ho bé. O sigui, si tu has de fer la migdiada, tampoc no és normal fer-ho a l'armada de Xile. No, però és que... O sigui, pots fer la migdiada en un altre lloc. Però... O sigui, a tu et va el morbo. No, però no realment no em vaig donar compte. O sigui, jo vaig veure un jardí i, vamos, vull dir, vale, sí, vaig veure una valla, però no vaig donar molta importància a la valla. Home, però la tanca estarà posada per alguna cosa. Ja, però pensa que venia de Sud-amèrica, vamos, venia de Perú, d'Equador, Colòmbia, que ja tot és molt relatiu. Llavors, doncs, no sé, o sigui, a veure, vaig pensar que no seria molt important i vaig ficar-me a dormir a la gespa aquella. Però resulta que la gespa aquella no em vaig fixar en això, que era del jardí de l'armada de Xile i tal. Però bueno, que no era la meva intenció realment molestar-los. No era la intenció provocar. El tema del segrest surt a una entrevista al web de la Generalitat, perquè vegis que no ens ho han inventat, eh? O sigui, al web de la Generalitat surt el tema del presumpte segrest. Vull parlar-te de l'Anna. L'Anna és una companya que jo crec que és l'única persona que ha fet que en un viatge tornessis abans d'hora. O sigui, és veritat. No sé si l'amor o l'amistat, en aquest cas, ha pogut més, no? Sí, sí. No, està bé. A veure, clar, jo sempre explico el que realment vull fer. I no em plantejo si... vamos, res més que això. Amb la qual cosa, doncs, quan vaig voler tornar, perquè tenia ganes de veure l'Anna, doncs vaig tornar. Tu on la coneixes, l'Anna? A Barcelona. A Barcelona. Sí. I l'Anna comparteix aquesta manera de viatjar i aquesta manera d'entendre la felicitat. Sí. Mm-hmm. També volia viatjar així i tot, i tant, i tant. Sí, sí. I els pares de l'Anna ho entenen? Sí, home, clar, si no hauria viatjat. O sigui, ara ja ho entenen, però al principi suposo que no els hi faria cap gràcia, dic jo. No, però no, a veure, no ho sé. Jo crec que amb tots els pares és igual, en el fons. Vull dir, sempre hi ha un moment que tots els pares tenen por, però també, si són bons pares, hi ha un moment que se'n donen compte de dir, a veure, és que el que vull per la meva filla, pel meu fill, per la meva filla, és que sigui feliç. Uh-huh. Si és feliç viatjant, tinc que deixar el que viatgi. Però fins ara, Albert, tenies... Sí, però tu tenies uns codis, tenies els teus silencis, tenies les teves estones, tenies... Sí, home, la teva manera de gaudir del viatge, d'esprema, no? Cada moment del teu viatge. Amb l'Anna és un altre plantejament, que pot ser millor fins i tot que l'anterior. Sí, però és un altre plantejament. A mi em va sorprendre això, no? Que no és ni molt menys tan diferent com un podria pensar. Vull dir, jo no ho vaig trobar. A veure, si viatges amb una persona que t'entens bé, vamos, és pràcticament el mateix, vull dir... Però tu tenies dubtes a l'hora de viatjar amb aquesta persona? No, aviam, o sigui, com serà el viatge? No, dubtes de si volia fer-ho o no, ni molt menys. No, de convivència. Home, hi ha amics de convivència tampoc. Perdona, Albert, però hi ha amics molt amics que s'espatllen tot just quan fan el primer viatge. I estem parlant d'un viatge de 10 dies, llavors, que no eren tan amics, realment, jo crec. Vaja, no sé, diria jo. Vull dir, a veure, no sé, hi ha gent a vegades que té amics amb els que no ha conviscut realment molt de temps seguit. Mm-hmm. I no saben realment com és la seva convivència, m'entens? Però no, jo, vamos, amb els meus amics viatjaria. I simplement això que et deia, pel fet de la convivència no tenia cap dubte. Simplement no sabia si seria una mica més difícil o igual o una mica o més difícil, saps? No sabia si seria més fàcil o no viatjar dues persones que una. Però va acabar sent pràcticament el mateix, eh? Quasi no vaig notar diferent. I ara, si ella pot, et planteges els propers viatges en companyia. Sí, no? Sí. Bé, això té data de caducitat, perquè tu dius, ¿por qué nos complicamos tanto la vida? ¿Qué sencillo es el mundo? Bastan quatre coses, dormir, comer, dutxar-se i hacer amigos. Això, tu tens ara 20 anys, no? Sí, 20 anys. 21. 21. Tot això és possible encara als 21, però tu t'has plantejat si té una data de caducitat aquesta manera d'entendre el món? L'única data de caducitat seria la que sí que és un mateix, jo crec. Vull dir, en sèrio. O sigui, tu creus que als 50 pots anar viatjant també, dutxant-te... Conec gent que ho fa.
que ho fa. Encara et diria més, això. Vull dir, conec gent que fa autostop i que viu sense diners i que viatja sense diners amb 50 i pico anys. Vull dir que no veig realment que sigui un problema. No hi ha el problema, no és un problema pel fet en si, és un problema perquè hi ha gent que quan creix vol altres coses i per tant deixen de fer aquestes coses. Però això depèn de cadascú, realment. Si jo d'aquí 20 anys vull seguir viatjant, seguiré viatjant. Si demà no vull viatjar més, demà deixaré de viatjar. I aleshores, tu ara estàs estudiant filosofia, per què? Perquè et ve de gust. Sí. Però vas un dia a la setmana a classe, quan hi vas... No, a veure, un o dos dies a la setmana. O un o dos. I si l'any vinent toca viatjar, doncs no faràs filosofia. L'any que ve no faré filosofia, clar. Tot i així... Acabaràs als 40. No, encara no he suspès mai cap assignatura, eh? Vull dir que... Inclús assignatures que no havia... Vamos, és que és el que sempre dic, filosofia és una carrera, vamos, per vagos com jo, és perfecta, perquè no implica una dificultat com, jo què sé, com fer matemàtiques i física, saps? Que tens que tenir uns coneixements molt acurats i molt concrets. Sí, però algú t'haurà de passar els apunts, dic jo. No, hi ha hagut, vamos, vull dir, jo què sé, per exemple, t'ho dic ara perquè ara que he estat fent exàmens, de les 5 matèries que... Ja t'estic veient amb els colzes. Sí. Doncs de les 5 matèries que teníem, a veure, vaig anar a classe sovint a 3 o 2, bueno, 2 i mig, i m'han passat a punts d'una, per exemple, perquè els apunts es podien portar a classe, amb la qual cosa era una bona idea tenir apunts, ja que podies a l'examen tenir-los, i de dos no m'han passat apunts, i tot i així no ha sigut cap problema, vull dir, vamos, no era... no sé, no... M'encanta. No és cap problema. No. No és cap problema. A l'hora de convèncer la gent, a tu t'agrada més entrar per la part de la comunicació, de la simpatia, o, que també ho saps fer, per la part de la pena? A mi m'agrada més entrar per la part de la simpatia. Molt més. Vull dir, hi ha vegades que no es pot per situacions, jo què sé, vull dir, a veure, simplement, clar, tu has de provar, si vols creuar una frontera i et diuen que el bitllet val 50 euros, doncs clar, si no tens 50 euros, doncs fas el que, has de dir el que calgui, no?, per creuar. Però sempre m'agrada molt més quan puc fer-ho per la simpatia, està clar. El que passa és que això, si estàs, jo què sé, a Kazakhstan i necessites que et deixin creuar perquè l'únic... Bueno, això m'ha passat ara, no fa molt, però bueno, és igual. El que necessites que et deixin creuar perquè és l'últim dia que et serveix i tal, i no sé què, i tens que creuar avui, doncs sí, clar, home, sí, amb la pena, pots aconseguir que et deixin passar, i tant que sí. I això s'assaja o surt natural? No, a veure, en el fons... Perquè tu quan vols t'arrossegues i plores i crides l'atenció, quan vols, sí. No, sí, però vull dir que... Home, de fet, als avions tu has entrat arrossegant-te i dius que estàs mal vist per les hostesses. Sí, però no ho he fet per fer pena, eh? No, això ja ho sé, però... És perquè és més còmode per mi. És més còmode bellugar-se... Clar, el teu aire, que no amb les caires que t'han de portar per l'avió, que són més estretes i tal. Vull dir que això per mi, vamos, no és cap problema. És com un boc jo normalment per casa meva, pel terra, saps? Vull dir que cap problema. Però del que deies, doncs no, a veure, en el fons tot surt d'un sentiment real, que és dir, ostres, la frustració de dir, és que si no puc creuar, perdré el vaixell o no sé què, o tindré problemes, o hauré de dormir aquí sense... i estaré aquí tirat en un banc, saps? Vull dir que realment hi ha una cosa que no et ve de gust i, per tant, intentes explicar-ho i convèncer-los, no? Vull dir, però és això, vull dir, per conèixer gent, jo, vamos, no crec que sigui útil realment la pena. És... clar, el millor és que simplement caure'ls bé, que et caiguin bé a tu. Hi ha gent que t'ha seguit? Animals, sí. Crec que un gat em va seguir, no sé si... Un temps, sí. Una vegada em vaig dormir en un parc d'Alemanya i em vaig despertar amb un esquilot dins el sac de dormir. Ah, que maco. Ah, i els vampirs, que t'has trobat amb vampirs? Què tal això? Això és un altre malentès. És un altre malentès? Ara jo vaig flipar quan vaig veure vampirs, dic... Això, o sigui... Bueno, en fi, ara... Clar, de tot s'aprèn, realment. Ara he après que sempre que em fan una entrevista escrita, abans que es publiqui, i demanar que em deixin veure el text, per si hi ha algun error, simplement. Això va ser una entrevista amb el Víctor Amela. I l'error va ser simplement que jo li vaig dir ratpenats vampir, que és una espècie de ratpenat. I ell va entendre malament i va escriure vampirs, amb la qual cosa malentens que passen. Tens ja dos llibres publicats, aquest és el segon, ara també en castellà, va sortir en català, ara en castellà. Hi haurà alguna pel·lícula de la teva vida? Suposo que sí. Sí, ara a finals d'aquest any farem una pel·lícula. Però no és de la meva vida, és del viatge que vam fer, principalment aquest viatge des de Barcelona fins a Nova Zelanda. A tu no t'agrada fotografiar i a tu no t'agrada gravar, però al final dels temps acabaràs gravant i acabaràs fotografiant. Sí, home, si no ho fas tu, ho farà algú. Això podria ser, però jo només ho faré si em ve de gust. No, tu el que havies de fer és col·locar-te una camareta a sobre teu i portar-la, però sense pensar que la tens. Ja, però la qüestió també està amb això, vull dir, tu estàs amb una família potser de Xina, que són 5 metres quadrats l'habitació,
i que és tota la seva casa, i home, tenir una càmera d'aquestes supercares que s'enganxen allà a una cadira o alguna cosa, i tenir tot el sistema elèctric, les bateries, el no sé què, i que t'estiguin donant de menjar, és una mica, no sé. Sí, és incoherent. Clar.